Hola, bon dia. Soc la Núria Gómez, de la Cambra de Comerç de Barcelona. Estem avui fent aquest webinar sobre temes de transformació digital i en concret ens trobem al Mobile World Congress, que considerem que és un punt de trobada de les tecnologies. I estem a l'estand de la Generalitat de Catalunya. Podem desenvolupar a terme aquest webinar gràcies a la col·laboració del Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya. Amb ells venim ja des d'aquest és el segon any, amb el qual fem projectes, entre ells webinars, cursos sobre digitalització, etc. i moltes altres actuacions envers de la transformació digital. Eines molt importants per en aquests moments que la tecnologia ha fet un canvi radical, tenint en compte tot el que ens ha passat després de la Covid-19. Evidentment, estem treballant en models diferents i estem tots que ens hem d'anar adaptant. Doncs jo, per part meva, donar-vos les gràcies a vosaltres, a la Generalitat, al Departament de Vicepresidència de Polítiques Digitals, i començarem aquest webinar amb el qual volem donar-vos eines perquè pugueu plantejar-vos com iniciem la transformació digital. Amb aquest webinar comptarem amb la presència del Jordi Grífols, que és el CEO de Quantium. Ell és executiu global amb més de 30 anys d'experiència en el sector de la consultoria i la tecnologia. I aquesta experiència ha treballat molt amb petites empreses i mitjanes empreses, grans empreses. Per tant, el seu bagatge està molt més que validat. Doncs, Jordi, estàs per aquí? Hola, bon dia. Sí. Bon dia, Jordi. Doncs jo... Connecto càmera. Perfecte, Jordi. Disculpeu la mascareta, però ja sabeu que les normatives Covid ens porten a haver de fer aquestes coses. Jordi, tot teu, només comentar als assistents que el que farem serà, un cop acabi la seva presentació, el Jordi, hi haurà un torn obert de preguntes per si voleu fer alguna consulta, que segur que se'n sortiran moltes durant aquest webinar. Comentar-vos que, sisplau, les feu a través de la... no el feu a través del xat, sinó a través de preguntes i respostes. Ens és una mica més senzill de poder moderar. Jordi, tot teu i moltíssimes gràcies per disposar d'aquest temps per nosaltres. Gràcies. Molt bé. Us deixo. Moltes gràcies, Núria. Vaig a compartir pantalla. A veure si compartim pantalla. M'està agafant la pantalla? No, no la veig, Jordi. A veure. Mira, disculpeu, ho hem provat fa exactament 5 minuts, eh? Bueno, però això, sí. Això és la transformació digital. Correcte, correcte. Sense... Vale, ara suposo que sí que es veu bé, no? Perfecte. Vale, molt bé. Doncs pues anem a començar. Bueno, bon dia a tothom. Gràcies als organitzadors per convidar a Quantium i a mi en particular per poder-vos parlar una mica de la transformació digital. He vist que els organitzadors estan a la Mobile World Congress, crec que és un dia perfecte, no? Des del punt de vista de poder parlar dels reptes de transformació i un dels dispatchers, no? Un dels impulsors, òbviament, és tot el tema de la mobilitat, com després veurem. Bé, abans de res, presentar-me, jo sóc el director general, el CEO de Quantium, una empresa relativament jove. Només fa 6 anys que estem en el mercat des del punt de vista d'empresa de serveis de transformació digital. Abans he tingut un llarg recorregut al llarg de la meva vida en diferents empreses de consultoria, integració i tecnologia. I la veritat és que l'experiència al voltant d'aquests últims anys, al voltant del que són els reptes dels negocis, ha sigut molt interessant, com ara veurem un petit abans, no? Bé, bueno, a més m'han dit que tinc 30-35 minuts, no?, per explicar una mica el com abordar els reptes de la transformació digital i comentar-vos que farem el possible, però bueno, que Harry Potter només n'hi ha un i la vareta màgica està una mica desgastada. Però bueno, dir-vos que ja ara comentàvem el tema del mobile, noves tecnologies, els dispositius, etc. Bé, això no va de tecnologia, això va de persones
va de la reacció de les empreses, que al final són les reaccions de les persones, al voltant de tots els reptes que se'ns entenen a sobre. No? L'últim repte no tecnològic i que hem patit tots, de fet estem patint tant durant tot l'any passat com ara actualment, ha sigut un agent que no s'esperava ningú, un factor extern que no s'esperava ningú i que ens ha impactat des del punt de vista social, òbviament sanitari i sobretot també a nivell econòmic, ha sigut la Covid. No? Una pandèmia que, si jo tingués que dir que alguna cosa positiva ha portat, ha sigut l'impacte grandiós, molt important, que ha tingut sobre totes les empreses per conscienciar-les de la necessitat imperiosa d'estar el més al dia possible amb tot el tema de connectivitat, d'interoperabilitat entre sistemes, en tenir eines el més adaptades possibles per accedir a la informació, a les dades, per poder prendre decisions, etcètera, etcètera. I això ha sigut un impacte grandiós. Jo crec que sense la possibilitat de connectivitat, sense les eines, sense poder teletreballar, etcètera, etcètera, doncs, moltes empreses haguessin desaparegut, moltes més de les que han desaparegut, i moltes ho haguessin passat molt més malament de les que de lo malament que ho hem passat tots durant tots aquests últims mesos. No? En definitiva, jo crec que estem en uns moments, i no només per la Covid, sinó en general, no? I a mi m'ha agradat molt dir aquest missatge, no? De que bueno, hem viscut molts anys durant les nostres vides que hem vist que les grans empreses es menjaven en tots els sentits de la paraula a les petites, i ara veiem que són les empreses ràpides les que poden menjar-se a les lentes. No? Les empreses ràpides que saben reaccionar, saben adaptar-se de forma molt intel·ligent als canvis de mercats. Quins són aquests reptes? Bueno, alguns ja els coneixeu, alguns són molt tradicionals. No sé què faríem nosaltres sense cobertura, sense bateria o sense wifi. No? En aquests moments estem fent un workshop, no? Telemàtic, i estem pendents de la connectivitat. Hem fet proves, sempre hi ha alguna cosa que no acaba d'anar prou bé, etcètera, etcètera. I us diria que si aneu a qualsevol lloc i pràcticament sense un dispositiu mòbil per connectar-se en tot moment a veure allò que vulguem i desitgem, doncs normalment patiríem. Això és el que els passa als nous usuaris. Els nous usuaris, pràcticament de tots els negocis, de totes les empreses, en definitiva són nous usuaris amb noves costums, o són els antics usuaris que s'han digitalitzat i tenen noves costums. Aquestes costums, aquestes ganes de voler fer coses diferents a través de dispositius diferents, és algú que ja s'ha assolit, és algú que ja s'ha consolidat socialment, no? I veiem que a vegades la gent més jove i també la gent ja més gran que ja ha agafat experiència, que tenen ganes d'accedir en qualsevol moment a informació per poder prendre decisions. El comprar o no comprar depèn d'una decisió de poder fer-se moltes vegades des d'un dispositiu mòbil, d'accedir el més senzill i fàcilment possible a les determinades aplicacions que pugui tindre una empresa, i si això m'agrada, ho mostren de forma personalitzada, m'agrada la interacció, etcètera, etcètera, m'estan donant valor, és una interacció d'usuari correcta. Si això normalment deixa de passar, o hi ha empreses que no ho fan, o no ho fan de forma tan exitosa o senzilla, doncs probablement tinguin més dificultats per sobreviure. No només això, no estem veient només les costums noves, sinó que, a més, estem veient nous models de negoci. Estem veient com gent que fins ara s'ha dedicat, per exemple, al sector retail, com a Corte Inglés, doncs anuncia i passa a fer publicitat de que dintre de poc, escolta, podran vendre energia i faran altres negocis, no? On estan ara actualment, doncs, o gasolineres o centres de recàrrega, etc., perquè els altres negocis estan canviant i volen aprofitar les seves xarxes des del punt de vista de distribució o des del punt de vista d'unió amb altres empreses per poder fer coses diferents, d'un abast diferent, no? Des del punt de vista, per exemple, del delivery, de poder entregar coses.
empreses com Globus ha fet una aliança amb Dia des del punt de vista de fer repartiments online. La competència és total entre les grans marques de, diguem, de retail i a nivell global, no? I cada vegada més, diguem, es difumina el que és les barreres de la presència física amb instal·lacions, botigues, etc, etc, amb el que és el servei online. Ja s'està parlant, i alguns de vosaltres heu sentit, el concepte del fi-digital, no? El fi-digital, no? De la barreja de presència física tradicional de unes botigues o instal·lacions o grans superfícies, on sigui, no? I a la vegada tindre les avantatges i beneficis del món d'internet, del món digital. Per exemple, també, doncs, bueno, doncs, allà on hi ha grans presències de marques, tipus McDonald's, les gasolineres, que comentàvem abans, etcètera, etcètera, veurem com aquestes, que avui en dia estan proporcionant gasolina, doncs, a lo millor, doncs, passen a fer altres coses aliats amb altres empreses, i això són nous models de negocis que ens estan arribant i cada cop més de pressa. Com cada cop més de pressa i des de fa, jo diria que els últims 5-6 anys de forma desbordant, l'aparició de noves tecnologies, el mobile és un exemple claríssim, aquests dies probablement haureu vist el tema dels hologrames, eh? El tema dels hologrames que ja fa temps que ja es parla, però s'està parlant contínuament ja de l'impacte del 5G, en molts llocs encara no hi ha bona cobertura del 4G, però ja s'està parlant del 5G, s'està parlant de la velocitat d'accés a la informació i la, diguem, la facilitat que hi haurà d'interconnectar dades des del punt de vista de sensors amb el món del Internet of Things. Tot això ens depara una, diguem, desbordant, jo crec que fins i tot nosaltres, empreses que estem al dia, intentem estar al dia amb l'últim de l'últim de les noves tecnologies, és desbordant, és impossible. Ningú pot estar absolutament segur de l'impacte que tenen totes les tecnologies perquè cada dia et varien i cada vegada més és important el entendre, no des del punt de vista de la tecnologia en concret, sinó l'aplicabilitat o la possibilitat d'aplicar algunes tecnologies, alguns reptes de negoci, com després veurem, no? Per si això no fos poca cosa, ja tenim un altre jugador que en els últims anys ha aparegut, que són les empreses de nova generació, les startups. A mi m'agrada dir que les startups són les pimes del segle XXI, no? Pimes que surten normalment acompanyades ja d'aquestes noves tecnologies emergents. És a dir, podem tindre startups del sector que vulguem que probablement van acompanyades, o sense probablement, de les noves plataformes, noves tecnologies que elles sí ja apliquen a un repte concret de negoci. Això que fins ara s'ha vist en molts llocs com possibilitats d'inversió, des del punt de vista financer, etcètera, etcètera, ja s'està veient que poden ser empreses o que poden aportar solucions a nivell empresarial, que poden ser dues coses, o competència directa a les empreses més tradicionals, o poden ser aliats, no? Poden ser partners en un moment donat o complements importants a l'hora de fer negocis per segons quines empreses. Tot això és un món desbordant que ens està afectant contínuament i cada dia més. I, a més, jo crec que és ja imparable des del punt de vista de l'evolució, no? Per tant, tot això ens marca un, diguem, un context que, a més, diguem, independentment de tecnologies, aplicacions del món digital, etcètera, etcètera, també ha aparegut la forma, una forma nova de poder abordar diferents projectes d'aquests, que és metodologies. Metodologies per dissenyar, per conceptualitzar, per pensar, diguem, productes, serveis nous, metodologies per crear. Una startup es crea com un producte mínimament viable i si el retorn a la inversió es mesura i és correcte, llavors es pot escalar, es pot fer créixer, etcètera, etcètera, el que se'n diu la metodologia de Lean Startup, no? Les metodologies àgils, no? Les metodologies que t'organitzen tot des del principi fins a la fi, fins i tot les noves infraestructures que tu has de fer servir i posar en marxa. És a dir, tot això es complica, es potencia la complexitat des del punt de vista dels projectes o dels reptes que surten per poder-los buscar una solució. Bé, tot això és el context. Jo crec que és un context complicat per moltes empreses. Moltes empreses ho estan fent bé, ho han fet bé.
coneixen molt bé els seus negocis i tenen gent molt bona que coneix molt bé la feina i els hi va bé, i els hi va bé, independentment de la pandèmia, que segurament han tingut un impacte, ho fan bé i han tingut uns resultats fins i tot profitosos, però ningú s'escapa de la necessitat imperiosa, crec jo, de mirar més enllà, mirar el futur i mirar des del punt de vista dels seus negocis quin és el pla de transformació que haurien de dur a terme per no competir, sinó sobreviure de cara al futur. No? Això és molt important des del punt de vista de tindre clares unes regles bàsiques. No? Unes regles bàsiques de, vale, molt bé, tot això que m'estàs dient és cert, ja ho he sentit moltes vegades, m'ho estan dient contínuament, llegeixo per tot arreu la transformació, com ho aterrem? Com ho fem? Com comencem? Com podem passar de les idees i de les paraules als fets? Bé, anem a veure uns petits consells i recomanacions de com ho podem abordar. No? El primer de tot és paraules. Paraules de quan parlem. Transformació digital és el que està associat directament als negocis, a les empreses, la transformació del teu negoci. Quan parlem de digitalització, normalment és perquè ens orientem a el que seria l'eficiència interna, els processos de l'empresa. Per tant, quan parlem de transformació digital i un pla de transformació digital, hem de pensar i hem de preveure, molt bé, el meu negoci, jo què estic fent? Vull vendre més? Com ho haig de fer-ho? Tinc que millorar el lloc de treball? Tinc que optimitzar processos? Tinc que digitalitzar-me perquè vull millorar la meva eficiència interna? Vull millorar la productivitat dels meus empleats? Què és el que vull aconseguir? Quin objectiu tinc quan parlem de transformació digital? Nosaltres, bàsicament, hem desenvolupat una metodologia, una forma d'afrontar aquests reptes, bàsicament amb cinc grans pilars o cinc grans reptes. No? Podem parlar de transformació si parlem dels teus clients. Tu, empresa, tens clients. Tota empresa que no tingui clients, malament nen. L'objectiu d'una empresa és tenir clients i fer-los créixer. Per tant, importantíssim, el primer pilar és quina experiència tens actual i quina vols tenir amb els teus clients. Tens un repte, això és un IO, no? De processos d'eficiència interna, com podem millorar-ho, podem ser més òptims des del punt de vista dels costos que tens internament, vols llançar nous productes i serveis, els teus empleats són digitals o tenen eines digitals. Jo crec que el pitjor que m'ha dit una empresa, una persona d'una empresa és no, si jo ja soc digital fins que començo a treballar. I això passa moltes vegades, perquè hi ha moltes empreses que es dediquen a fer projectes o a fer coses, a fer iniciatives, etcètera, etcètera, i s'obliden de les persones, s'obliden de qui ho té que fer anar, s'obliden dels seus usuaris i de la interacció que ells tenen que tindre. I llavors què fem? Els canviem a tots i els posem de nous? O pensem en ells i els formem, gestionem el canvi i els hi donem eines perquè puguin tirar endavant les iniciatives adients i corresponents? I, per últim, el cinquè pilar, que és, molt bé, com impacta això amb el teu model de negoci? Pots crear nous models de negoci, com hem vist amb aquestes grans empreses que estan creant nous models de negoci, estan pensant en aliances i estan pensant en startups i estan pensant en altres coses i tal? Per què no? Per què no? Molt bé, si entrem ràpidament, des del punt de vista de cada un d'aquests punts, una mica per sobre, i per intentar aterrar-ho una miqueta, quan parlem d'experiència de client, bàsicament, moltes empreses han tingut ja experiències amb els seus clients, no? Amb el que fins ara, els tradicionals, no? El multicanal, no? És a dir, jo tinc una experiència quan vaig a una botiga o quan interactuo amb una empresa a través de la seva web o a través de dispositius mòbils, etcètera, etcètera. Tinc l'experiència amb múltiples canals, no? Multicanal. Quan nosaltres volem tindre una experiència, diguem, amb els nostres clients, amb els nostres usuaris, no? Que ells puguin començar aquesta experiència, aquesta interacció amb un canal i continuar-la, sense perdre-la, sense perdre el coneixement, sense perdre el qui és el nostre client, etcètera, a través d'altres canals i absolutament altres dispositius, és el concepte d'omnicanalitat. No? És a dir, en tot moment, nosaltres hem de saber qui és el nostre client,
el més personal possible des del punt de vista d'interacció quan la tinguem amb ells, a fi i efecte de donar-li el màxim valor. Això és molt important des del punt de vista de diferenciar la interacció i de donar-li valor o diguem la delgada línia roja de la intrusivitat, no? El que ens diferencia del valor amb la intrusivitat, no? Si jo accedeixo masses vegades amb el meu client, potser soc massa intrusiu i probablement obtindré un efecte negatiu amb la meva interrelació. Com ho podem fer, això? Com podem definir una estratègia omnicanal? Com podem definir una estratègia per millorar la meva interacció amb els meus clients? En el quadre que teniu davant, imagineu-vos aquests dos eixos de coordenades. Molt senzill, és una metodologia relativament senzilla. L'eix de l'esquerra és el típic funnel de màrqueting. Imaginem aquest típic funnel de màrqueting, no? Escolta, jo em vull donar a conèixer l'awareness. Vull donar informació dels meus productes, dels meus serveis. Vull convertir, vull vendre. Vull tindre relació amb els meus clients a curt, mig i llarg termini. Vull tindre processos de fidelització, i això és un funnel de contínua millora. I en l'eix superior, en aquesta experiència d'usuari que tindrà quan interactuï amb mi, escolta, què podem fer? Comunicar-nos. Aquesta comunicació és bidireccional. Jo et dic alguna cosa, tu em dones feedback, interactuem, et dono valor, em contestes, o és unidireccional, és màrqueting. Faig una campanya de màrqueting, envio missatges unidireccionals a nivell de posicionament, imatge de marca, etcètera, etcètera. Tot això ho hem pintat així, però també podria ser una segona derivada en Zoom, no? Online, offline. Amb presència a internet o amb presència física interactuant amb mi. I a partir d'aquí heu vist les caixetes aquestes que apareixen de puzzle, d'oportunitats, de tecnologies. Darrere de cada caixeta hi ha unes tecnologies que podrien ser aplicades a un repte de negoci. Això ens va molt bé, aquests quadros, i això són exemples, no? Això ens va molt bé per definir diverses coses. Primera, tu, empresa, defineixen quin és el teu punt de partida, defineixen quin és el teu punt feble, és a dir, on estàs. Perquè si em dius on estàs i puc entendre on estàs i defineixes bé quin és el teu punt de partida amb les teves debilitats, els teus interessos, etcètera, i em defineixes a més quins són els teus objectius a curt, mig, llarg termini, quina és la teva visió de negoci, què és el que vols aconseguir, etcètera, etcètera, em permetrà dues coses. Em permetrà fer-te un full de ruta, un roadmap, i em permetrà explicar-te per aquest full de ruta i per cada una de les iniciatives que surtin, quines són les tecnologies que podrien ser interessants d'aplicar a un repte de negoci. Per exemple, si el teu repte és, escolta, donar-me a conèixer a nivell de màrqueting online, perfecte, doncs ja tenim un punt. Si el que vull és captar dades de totes les persones que entren a les meves instal·lacions a través de la Wi-Fi per poder identificar-los i saber que han estat interactuant amb mi a la meva botiga i a la vegada també tinc aquesta persona identificada quan interactua amb mi via internet, quan interactua amb mi via internet podré saber quines són les seves afinitats, quines han sigut les seves compres o quines han sigut els seus interessos quan ha interactuat amb mi físicament i viceversa. Podré saber si està per internet i si ha arrastrat alguna cosa al carro de compres o l'ha comprat, etcètera, etcètera, doncs quan estigui físicament a la meva botiga, doncs a la millor li podré dir, escolti, fulanito, perquè sé que és vostè, miri, allò que estava interessat, doncs ho pot trobar en aquesta estanteria de la quarta planta on està, i escolti, si s'ho emporta, doncs miri, li fem un descompte. És a dir, tot això, que són, diguem, les tendències des del punt de vista de geofencing, no?, a nivell de màrqueting, o a nivell de reconeixement de persones, o a nivell d'obtindre una base de dades, un big data, per poder emmagatzemar totes les dades que anem capturant, etcètera, etcètera, té aquest sentit. És a dir, tu per un costat pots tindre informació, dades, que tu aniràs emmagatzemant per un moment donat, poder-les aplicar i visualitzar amb un objectiu concret de negoci. Amb la qual cosa, aquests quadros ens van bé ja com a primera instància, com a primer plantejament per entendre, simplement entendre
el per què una determinada tecnologia podria aplicar a un repte de negoci concret. I a partir d'aquí fer el full de ruta concret. Exactament el mateix tindríem si el que estem interessats és, escolta, vale, a més dels meus clients, de l'experiència d'usuari, escolta, les meves àrees necessito optimitzar-les. A lo millor, moltes vegades, moltes empreses desconeixen que en determinades tecnologies poden aplicar-les amb diferents funcionalitats. Una tecnologia adoptada segons el punt anterior, també podríem reutilitzar-la o aplicar-la en una àrea concreta de negoci, algoritmes, reconeixements des del punt de vista facials, realitat augmentada, el que sigui. El que sigui, es pot veure quina és la seva aplicabilitat ja interna per intentar optimitzar, com deia, alguns dels processos o interactuar entre els processos nous amb els processos que ja tinc. Aquest és un altre dels reptes importants que hi ha a moltes empreses. Si jo faig alguna cosa nou, escolta, això com ho integro amb les meves dades ja actuals? Com ho integro amb el meu ERP ja actual o el CRM actual o el gestor de continguts actual que tinc? Tot això a nivell de, quan ho veieu aquí en la tercera columna, el tema de Open APIs és un apartat molt important des del punt de vista d'integrar el nou que anem fent amb el que ja tenim. Val? Des del punt de vista de poder-ho després fer un manteniment el més senzill possible i que això, òbviament, doncs, puguem aprofitar bona part de tots els sistemes que ja es tinguin a totes les empreses. I, per últim, el tercer, diguem, pilar important dels empleats, és dir, escolta, dèiem al principi, això no va de tecnologies, va de persones. Les persones se les té que acompanyar, se les té que formar, des del top management fins a baix. La transformació digital és un top-down. Si la direcció general, la propietat, el negoci, no sé com dir-ho, el que mana no ho té clar, no es fa. I si es té clar, s'ha de permeabilitzar a tota la piràmide de tota l'empresa i això s'ha de permeabilitzar, s'ha d'acompanyar, s'ha de formar i s'ha de donar eines per poder interactuar i fer les coses que passin. Aquestes eines poden ser eines des de la selecció de personal a la formació, a la motivació, a l'engagement, que es diu, a la gestió del canvi, etcètera, etcètera. Es poden fer eines molt senzilles, molt fàcils de formar, que la gent, si sap fer anar al YouTube, si sap fer anar a qualsevol cosa, pot tindre cursos de formació molt fàcils o pot aprendre a fer les coses de forma molt senzilla i pot tindre eines per gent de totes les edats sense cap mena de por i que se sentin segures a l'hora d'interactuar amb les noves aplicacions o les noves coses que intentarem posar en marxa en l'empresa. I aquest és un apartat, jo crec que fonamental. Si volem, jo crec que a Espanya hi ha hagut grans desastres de projectes de transformació digital. Primera, perquè no s'ha tingut en compte l'anterior, és a dir, s'han fet projectes i s'han llançat a la piscina amb tecnologies que potser doncs no eren les que tocaven o no era, no era orégano el que havia en el monte, o hi havia molts problemes i no s'havien mesurat prou bé les expectatives abans de posar-les en marxa. I també s'han fet projectes oblidant-se de la formació o el de l'acompanyament dels usuaris finals que tenien que dur-los a terme. No? Amb la qual cosa, pues, bueno, pues, tot això són lliçons apreses que bona part de les empreses pues, ho han tingut que refer-ho. I no oblidem també que estan, abans parlàvem del Covid i d'efectes del Covid i comentar, per exemple, el tema del teletreball. És molt important i jo crec que no només tecnològicament parlant, sinó social i culturalment, jo crec que les persones també estem evolucionant amb aquests canvis, no? Estem evolucionant i ja no només a nivell de valor, sinó a nivell de flexibilitat, a nivell de diversitat, a nivell de connectivitat, a nivell de balancejar la vida personal amb la vida professional. Tots aquests factors són molt importants a l'hora de també de transformar els negocis. I si volem que les coses funcionin bé i volem que surtin exitosos les noves iniciatives, no només hem de pensar en les persones, sinó també en els seus llocs de treball i que aquestes puguin, com deia abans, pues, escolta, interactuar quants més dispositius millor, que puguin accedir amb la informació al núvol de forma segura el millor possible, que puguin teletreballar, que puguin combinar
tot això amb la seva presència física, amb el resta d'equips, amb la resta de persones o com creiem oportú. No? Tot això és molt important a l'hora de tindre-ho present, és un factor més d'èxit que s'ha de tenir en compte en els processos de transformació. I com deia, és un procés que, al ser de persones, impactarà plenament amb el negoci. Ja veieu que no estem parlant de tecnologies, estem parlant de com abordar-ho, quins són els punts i, dit això, i arribat en aquest moment, escolta, vale, d'acord, i com ho fem? Com podíem, m'has explicat més o menys les recomanacions principals, d'acord, com ho fem? Aquest full de ruta, com el construïm? Molt bé, anem a veure com podríem, amb molts pocs punts, plantejar-nos el que hem dit abans, a nivell d'exemples, no? Plantegem-nos on som, plantegem-nos quin és el nostre punt de partida, plantegem-nos quina és la comprensió que tenim nosaltres de la nostra empresa. Podem pensar a on podríem estar? Ens hem plantejat un pla de negoci, no sé, diu-li com vulgueu, un pla estratègic, un business plan, podríeu dir-ho en català, en castellà o en anglès, a on podríem estar i a on volem estar? Quina estratègia és aquesta? I, per tant, què ens farà falta passar d'un punt a l'altre? Això és un pla de transformació. Això és el de tota la vida. Això és, escolta, si ho veieu aquí, en resumit, no? El A6, el To Be i el Roadmap, des del punt de vista de tasques a realitzar. Escolta, com puc entendre i quins són els paràmetres que hauria de tindre en compte per saber, per exemple, quin és el meu punt de partida i de maduresa digital de la meva companyia? Ho puc analitzar? Puc analitzar com estan els meus competidors? Puc analitzar com està el meu sector vertical? Puc analitzar altres empreses que encara que no siguin del meu sector vertical, més o menys amb els mateixos reptes o similars, que podrien o què estan fent? Ho puc tindre en compte? Això és molt important. Si ho tinc ja present, escolta, molt bé, definim on vull estar, on volem estar a nivell d'empresa en els propers 2-3 anys en el futur, curt, mitjà, termini. Podem identificar quines són les iniciatives més interessants per nosaltres? Anem a seleccionar-les. Tindràs un pressupost. Tindràs un pressupost anual d'esforç, de persones i de diners. Anem a calendaritzar. Anem a proposar, a prioritzar i establir aquest calendari d'aquestes iniciatives que volem dur a terme. I tot això en confeccionarà un full de ruta. Un full de ruta amb totes les iniciatives i cada una d'elles analitzada correctament. Anem a veure-ho. Per exemple, si baixem molt a nivell de detall, escolta, maduresa digital, què vol dir això? Quin és el punt de partida? Què oferim nosaltres? Quan parlem de la situació actual digital, què tenim? El que no tenim es pot digitalitzar, té sentit? Els nostres processos, estem fent innovació, estem fent alguna cosa d'innovació? Com tenim les nostres dades? Estem captant dades? Estem gestionant-les correctament? Tenim les persones i l'equip correcte? Equip tecnològic, equip humà correcte? Què és el que estem fent? Quines són les aplicacions que tenim? Quins són els costos actuals que tenim des del punt de vista del manteniment evolutiu i correctiu de les nostres instal·lacions actuals amb tot el que tenim? El nostre entorn. Abans parlava de podem saber què fan els nostres competidors? Ho sabem? Si no ho sabem, podem fer una exploració, podem fer un scouting, podem anar a veure com ho estan resolvent determinades empreses els mateixos reptes. Quanta més informació tinguem, millor per prendre decisions, no? Sabem de quines són les tendències o no tenim ni idea d'empreses similars que ho estiguin aplicant. És a dir, tota aquesta informació, des del punt de vista de tendències, innovació, competència, les experiències de clients, és molt difícil no veure com un client està interactuant amb empreses competidores meves i com està interactuant amb la meva. Estic al dia o no estic al dia? Estan satisfets quan interactuen amb mi? Quan tenen una experiència d'usuari amb la meva empresa? És correcte? És un business to consumer? És un business to business? Estic interactuant amb altres empreses o amb consumidor final? I tot això ho estic fent bé? Puc prescindir d'intermediaris, potser? Puc prescindir de costos que tinc ara actualment, que si ho fes d'una altra forma
podria obtindre un guany en el meu P&L, en el meu compte de resultats? Puc tindre present alguna de les noves empreses de nova generació, alguna startup amb alguna plataforma o algun nou proveïdor, etcètera, etcètera, que em puguis fer alguna cosa diferent per obtenir resultats diferents? Jo crec que totes aquestes preguntes són part component del que seria l'anàlisi de l'entorn, del assist, no? Del com estem. No? Canviem. Molt bé. A on volem anar? Quins projectes podríem tindre? Quins beneficis m'aportarien aquests projectes? El primer que sempre dic, quan vols fer alguna cosa nou, has de pensar en tres coses. És viable? És a dir, qui t'ho comprarà? És factible? Si és factible, tens una avantatge competitiva sostenible en el temps? L'equip que t'ho farà és un equip raonable i que pots mantenir en el temps? I tercer punt, quan guanyaràs? Quin és el teu model de comercialització? Per tant, quan pensem, sí, volem estar aquí, volem fer això, etcètera, etcètera, d'acord, però anem a mesurar-ho, anem a valorar-ho. I com a mínim aquests tres punts, ben desenvolupats, òbviament, doncs han de servir una mica de palanca de canvi per prendre les decisions. No? Al final ho haurem de prioritzar de tota la nostra llista estratègica i visionària d'on volem estar, ho haurem de prioritzar, ho haurem de plasmar-ho en un calendari, haurem de definir un full de ruta per poder-ho tenir absolutament clar. Anem a veure un exemple ràpid, però simplement ja per acabar, perquè veieu bueno, doncs tot això que us he comentat, un exemple d'una empresa que va començar a fer l'assist, el to be i el pla d'acció corresponent. No? Bueno, doncs, perquè veieu, no? Quan es fan aquests tipus d'estudis, doncs, bueno, quan analitzem el grau de maduresa, on estem, etcètera, etcètera, en base a enquestes, en base a reunions, en base a treballs, etcètera, etcètera, al final, bueno, doncs en aquest cas, doncs veieu algo que gràficament es vegi molt fàcil, no? Amb el color verd es poden veure les millores previstes, on fa més falta millorar, on estem més forts, on estem més fluixos, quins són els nostres punts dèbils, cada empresa és absolutament un món diferent, i, per tant, això és simplement un exemple orientatiu, però no és, diguem, mostra significativa de que tothom tingui que ser igual. No? El que sí que és important és veure amb els principals paràmetres, no? Escolta, a nivell de cultura, de governance, a nivell de l'experiència de la nostra gent, l'operativa del negoci, les dades, etcètera, etcètera, quins són els punts bàsics que ens volem comparar, i a partir d'aquí tindrà una foto de quin és el nostre grau de maduresa, no? Com, escolta, i per nosaltres el que realment és important és que, no sé, factor A, B o C. En aquest cas, escolta, som i volem ser una empresa orientada a les dades. Volem que el nostre lloc de treball sigui digital i que, a més, estigui ben interconnectat. Per tant, som una empresa que ja tenim una bona relació i experiència de clients, però la volem continuar millorant. No? Ja la tenim forta, la tenim bé, però la volem continuar millorant. I volem obtenir un bon reconeixement del mercat i per això necessitem contínuament donar-los valor als nostres clients, aprendre i donar valor. Tot això estaria al voltant d'un gran paràmetre des del punt de vista del que seria l'eficiència productiva d'aquesta empresa. A partir d'aquí, i un cop treballat on volem estar, un cop identificades algunes experiències des del punt de vista iniciatives, des del punt de vista de cada un dels punts que s'hagin determinat i tal, doncs sortiran iniciatives per totes aquestes àrees, no? Unes que aniran a afavorir el coneixement de l'equip, l'eficiència productiva, la interacció amb els teus clients, a nivell tecnològic per optimitzar aquestes eficiències internes, la integració de lo nou amb el que ja tenim, el que sigui, el que sigui. El que sigui des del punt de vista de diferents iniciatives, unes prioritzacions des del punt de vista, a vegades quan comentem prioritat alta, mitja, baixa, la gent entén que la baixa no és important. No, m'agrada més dir potser a curt, mig i llarg termini, no? Perquè tot és important, tot tindrà un efecte, tot tindrà un impacte amb el teu negoci, no? Però al final tens una foto de dir, escolta, si fem això, tens un impacte immediat i molt alt amb el teu compte de resultats, amb el teu negoci, mitjà o més aviat petit.
però sobretot fixa't en el business case, no? Escolta, si fem això, quin impacte tindràs d'esforç, amb temps, amb dates, amb costos, el ROI... el retorn de la inversió. Si faig alguna cosa, ho estic invertint. La transformació dels negocis no és diners que hem de posar per com a costos. Que fins ara sempre s'ha vist a la tecnologia i bàsicament a la informàtica com un cost, sinó com una inversió per transformar, per guanyar diners. Jo crec que aquest és el punt fonamental del que és la transformació digital. Estem parlant de negocis, de com millorar-los per fer-los més rendibles, per tu ingressar més, per tu tindre menys costos, en definitiva, per ser molt més competitiu, sobreviure i avançar amb els teus competidors. Veieu aquí una mica els exemples de com el que hem anat dient es van transformant en entregables, en coses que puguem veure, entendre i tocar, no? Al final seria un calendari, la calendarització, però escolta, aquestes iniciatives que hem previst amb aquests costos i amb aquests guanys, doncs ho tindràs per aquest trimestre de l'any, etcètera, etcètera, una planificació, un acord, no?, des del punt de vista perquè es puguin gestionar bé els projectes des de totes les vessants i des de tots els participants dintre de l'empresa, així com tot el tema econòmic, no? I per últim, i per acabar, com us deia, bàsicament algunes recomanacions. Crec que quan abordem la transformació digital, això és un top-down, és de dalt a baix, és des de la direcció, des de la propietat, qui ho ha d'impulsar, ho ha de tindre claríssim i ho ha de manegar des del punt de vista d'aposta empresarial. És molt important el mesurament, ho acabeu de veure. Jo sempre dic que el que no se mide no existe. Si no es mesura, no existeix. Si fem coses i no les mesurem, és possible que les mesurem i veiem que no funcionen, que no ve el retorn esperat. Parem-les. Quan abans les parem, i el més barat possible, millor. Lecció aprendida, lliçó apresa, i ho tornem a fer. Hem après com no va, tornem a fer-ho, aprenent i aplicant les lliçons apreses. Full de ruta, importantíssim. Totes les empreses que no tinguin un full de ruta, és molt difícil que puguin anar fent coses de forma integrada, amb una visió integrada, integrar des del principi fonamental a tots els teus clients, els teus usuaris finals que han d'interactuar amb tu, el com i el quan, tot el tema tecnològic a nivell de definir bé les plataformes i arquitectures, l'estratègia sòlida que tens que tindre en compte, la governança, l'acompanyament de tot el que estem dient. Si no el tens a casa, busca-la fora, però fes-te acompanyar de persones, d'empreses que et puguin recomanar el pas segur per poder fer tots aquests reptes. Identifica, jo crec que sempre ho recomano, què estan fent els teus competidors des del punt de vista del teu mercat vertical, des del teu negoci, què està fent la competència, estan fent coses que tu no fas, per què els hi va bé, per què? I si no ho fan, ho pots fer-ho tu i això és bo, ho mesuraràs, et donarà la inversió, fes-ho perquè llavors tu seràs molt més ràpid que els lents de la teva competència. Per tant, desenvolupem, implementem i integrem aquestes noves solucions el més aviat possible. I per últim, no ens oblidem mai dels professionals, dels empleats d'una empresa, perquè al final això no va de tecnologia, com us deia, sinó que va de persones. Bé, i per acabar, Quantion som una fàbrica digital, som una fàbrica per fer projectes digitals. Partim dels reptes de negoci que acabeu de veure, això és el primer punt, des del punt de vista dels reptes de negoci, i el poder fer, si fa falta una exploració, un scouting global per saber altres que estan fent sobre el teu repte de negoci, la consultoria digital que acabeu de veure, i a partir d'aquí tots els components tecnològics, les arquitectures, quines tecnologies s'han d'aplicar i per què, el UX UI, la usabilitat, el disseny gràfic, la visió gràfica i la usabilitat de tots els teus sistemes que han de tenir, el prototipatge del nou que hagis de fer, el desenvolupament de les noves aplicacions i l'entrega en base a les infraestructures necessàries que faran falta per poder-ho fer. Cada un d'aquests cercles és una línia de servei individual que tenim i tot en sèrie confeccionen una línia de producció. Hi ha fàbriques que fan cotxes i una munta una porta, l'altra la roda i l'altra el retrovisor. Nosaltres podem tindre línies de producció
per poder abordar reptes de negoci end-to-end, de principi a fi. I aquest ha sigut un dels èxits pels quals, doncs, per exemple, el Financial Times ens ha reconegut durant els dos últims anys com una de les empreses, una de les 1000 primeres empreses més de ràpid creixement i projecció a Europa, i el país ens va donar ara fa 2 mesos el Premi Nacional de Digitalització a les seus Premis Nacionals de Tecnologia. Bueno, i moltes gràcies. Obert a dubtes i preguntes, no sé, intentant anar el més ràpid possible per deixar aquests 10-15 minuts, no? De possibles preguntes. Núria? Molt bé. No sé si ho he fet bé, eh? Vull dir que... Bueno, fantàstic, fantàstic. Ara amb les preguntes, de moment no tinc cap pregunta, perdona, sí, està entrant una pregunta fenomenal, eh? Mira, ens pregunten, bueno, la pregunta del milió, eh? Quins són els costos més importants que tenir en compte a l'hora de planificar una transformació digital? Els costos més importants. El cost més important és no fer res. Això ho tinc clar. Vull dir que hi ha moltes empreses que ho estan passant molt malament perquè ja van tard o no han fet res, no? Però acabo de posar aquests exemples, no? Si tu fas... Tu pots fer iniciatives. Una empresa pot fer iniciatives i segur que tenen webs i segur que tenen aplicacions mòbils o el que sigui, no? Però els costos ocults és quan moltes vegades fas coses i no ho tens sota una mateixa visió, sota un full de ruta que et doni una visió a curt, mig i a termini, no? Sempre poso l'exemple d'Alicia en el País de les Meravelles, no? De dir, escolta, mira, nosaltres estem fent coses, estem corrent, però sempre que no estiguem arribant al lloc, sempre em trobo al mateix lloc, no? Vale? És que no saps on vas. És a dir, definim bé aquest full de ruta per saber quins costos tindràs a curt, mig i a termini, quins són els retorns de les inversions d'aquests costos que tu has tingut perquè ho vagis adaptant a la teva empresa, i sense això, a lo millor, pots anar fent coses, però probablement no tindràs molts resultats o no sabràs mesurar bé els resultats. Per tant, el que aconsello moltes vegades és tindre molt clar on estem, on volem anar, definir el full de ruta i aquesta visió estratègica de la teva empresa, que has de fer-ho tu, per poder saber mesurar bé els costos que tindràs necessaris i el retorn quan el tindràs. Sense això, moltes vegades, moltes empreses tenen molts costos, no veuen els resultats, comencen els nervis, comença la inestabilitat interna, amb la qual cosa comencen els problemes. Molt bé. Mira, s'estan animant, eh? Una altra pregunta. Els factors més importants, què són? Les tecnologies? Les persones? Per tu, què consideres que és més important? Per mi són les persones. És a dir, si les persones, i començant ja per la propietat, per la direcció d'una empresa, jo crec que hi ha moltes empreses que no prenen decisions a l'hora de començar a fer coses a nivell de transformació digital, bàsicament perquè se senten insegures, perquè no ho coneixen, no ho dominen, i es pensen que han de ser superexperts amb aquestes noves plataformes i tecnologies emergents, etcètera, etcètera. Això és un error. Jo entenc aquestes incerteses, entenc aquesta inseguretat, però per això estan empreses, com per exemple la nostra, o empreses, n'hi ha moltes, no?, que poden aprendre i poden sentir-se ben acompanyats, ben assessorats, en el sentit de poder abordar aquests reptes. Això és molt important, perquè una vegada ja ho tens clar, tu no has d'entendre una tecnologia, tu has d'entendre el per què una tecnologia concreta, aquella tecnologia, pot ser aplicada a un repte de negoci. Imagina't, la meva força de vendes no funciona prou bé amb el meu equip de màrqueting, no ho sé. Per molt que diem i per moltes aplicacions, escolta'm, continuem anant amb el paper, amb el PowerPoint, i si n'hi ha 100, doncs 99 diferents. Doncs tenim un problema. Això és un problema. Hem de decidir fer-ho d'una altra forma. Hem d'utilitzar una tecnologia comú per tothom. Que el màrqueting sigui el responsable del contingut, que només hi hagi un contingut, que no n'hi hagi 250, i que això sigui explotat per la teva força de vendes. Una interacció entre uns i altres, una predicció de les vendes, una analítica de les vendes, analítica gràfica... O sigui, tot això són eines que, un cop s'entenen la seva aplicabilitat, unes tecnologies s'entenen la seva aplicabilitat, això et dona un benefici. Un benefici, diguem, òbviament, de comptar resultats, i això té que ser en base a les persones. El principal repte són les persones.
La principal barrera que hi ha avui en dia a moltes empreses són les persones. Unes barreres per persones que poden ser, i ho dic molt clarament, per arrogància. Tu què m'has de vindre a dir? Si jo ja ho estic fent bé de tota la vida i ho sabem fer-ho molt bé de tota la vida. Això és arrogància. Els cementiris estan plens d'empreses arrogants que no s'han sabut transformar i no s'han adonat compte que els seus clients amb el mòbil a la mà poden decidir te compro o no te compro. I això és la vida o la mort. Perfecte. Veig que no tenim més preguntes, això vol dir que ho has fet superbé. Jo, si em permet, Jordi, m'agradaria agafar una frase com a missatge final, m'agradaria dir una frase que has dit, que crec que és que resumeix molt la situació actual que parlava al principi. L'agafo, amb el teu permís. Diu, abans les empreses grans es menjaven a les petites. Ara són les ràpides les que es mengen a les lentes. Crec que és un missatge molt encertat de com la tecnologia és rapidesa, és actuació i no és deixar per demà el que hem de fer ja, sinó les empreses ens guanyaran. Aquesta frase per mi defineix molt bé el que és la transformació digital i per què, i a les empreses per què s'han d'implicar en tot això. I per part meva, tres conceptes que m'han quedat i que no sé si comparteixes amb mi, com a conceptes bàsics, definim bé el full de ruta, integrem el que tenim i això també va de persones. Això va de persones. En positiu o a vegades, si no es fa, doncs en negatiu. I aquest és el repte, sí. Jo me quedo amb aquests tres missatges, amb el teu permís, que crec que defineix molt bé la presentació que has fet. Per part nostra, donar-te sobretot les gràcies per haver-te ajustat el temps. Jo sé que és molt complicat ajustar-se, perquè un explicaria moltes més coses, però gràcies per això. També al Departament de Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori per fer possible tots aquests webinars. I Jordi, estem a la teva disposició i a tots els assistents, d'aquí uns dies tindrem el vídeo penjat al canal de YouTube de la Cambra de Comerç de Barcelona perquè pugueu visualitzar novament aquest vídeo. I per part meva, doncs, despedir-me de tots vosaltres des del mobile, que us convido a que pugueu venir. Això és un escenari espectacular. Les tecnologies avancen. Tu parlaves dels hologrames, estem parlant de telefonia, de 5G, d'empreses tractores des d'aquí a Catalunya que estan fent projectes molt interessants i que crec que tot això no hem de perdre de vista. Jordi, si vols fer algun comentari. No, agrair-vos a l'organització, a tu, Núria, per suposat, i a l'organització l'oportunitat que m'heu donat de poder compartir amb vosaltres molt ràpidament i de forma express els temes de transformació digital i posar-me a disposició de qualsevol persona, de qualsevol empresa, en cas que vulguin, cap problema per part meva d'interactuar amb vosaltres i amb ells. Moltes gràcies. Gràcies a tots els assistents i moltíssimes gràcies, Jordi, pel teu temps. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu.